Hola, em diuen Ivan, soc mestre de primària del Col·legi El Blanquinal d'Altea i el taller que vos proposo és un taller d'escriptura creativa. Les dues coses que necessitem són un full i un llapis, no necessitem res més. Jo vaig utilitzar una pantalla, una pissarra blanca i un rotulador per a que es pugui veure un poquet més clar. L'objectiu d'aquest taller és intentar crear frases de manera un poc més creativa utilitzant dues o tres paraules que a priori ninguna té res a veure en la següent. Per exemple, la primera paraula que vaig apuntar és gos. Faig un cercle. I d'aquesta paraula vaig a fer una fletxeta i vaig pensar una altra que, que puga tindre que veure en gos o que no puga que tindre que veure en gos. Per exemple, gos, jo pense en gat. Ara, de la paraula gos puc pensar una altra paraula. Faig una altra fletxeta i apunte treball. Una persona que no té ganes de treballar és un gos. Treball. I ara de la paraula gat pense una altra paraula. Per exemple, de gat, cotxe. El gat que utilitzem per alçar el cotxe i poder canviar les rodes. De treball podem posar un treball de ciències. De cotxe podem pensar en una cursa de cotxes. I de ciències podem parlar d'un experiment. Aquesta és la dinàmica de l'activitat. Vaig pensar en paraules que puguen tindre que veure en altres que ja he creat. Se me pot ocorrir ara d'una de treball? Clar, de treball puc posar col·le, escola. D'escola puc posar amics. De cursa puc posar una cursa d'algun tipus d'animal, per exemple, una cursa de peixos. De peixos podem parlar de la cuina, una cuina. I una volta ja tenim unes paraules, podem començar a unir-les. Per exemple, podríem agarrar la paraula peixos i la paraula ciències i la paraula amics i podríem escriure la frase: els amics fan un experiment de ciències amb peixos. És a dir, tenim una frase que tal vegada no se'ns haurà pogut ocorrir a priori, sinó que tenim que intentar fer un tipus d'exercici com este per a que isquen frases un poc més creatives. També podem utilitzar la paraula cotxe i cuina. Al que li se va inventar, per exemple, les caravanes que s'estilen de menjar per emportar, podria haver fet aquesta activitat i haver ajuntat cotxe en cuina i pensar que un cotxe pot tindre dins una cuina i poder oferir menjar a la gent. Aquesta és la dinàmica del taller. Espero que vos hagi agradat. Adeu.